faria un altre, no fos cas que hi sortim amb els ulls tancats. Tan contents hem brindat esmorzant, aquest somriure es mereix un pla de tall. Per tu, per mi, pels dos, pels que no hi són, hi ha camp per córrer, no fessin tard. Però de cop el pla s'ha congelat. Després d'aquests dos grans castells, ara 4 de 8. 4 de 8, el programa que veníem a fer serà el que farem, i sense voler fer més del compte, són els castells que tenim assajats, i ara el 4 a descarregar-lo toca i sortim d'aquí com uns canyons.